tots i totes! Avui us duc un conte que a mi m'encanta. Es diu En Lluc està trist. Però abans de mirar el conte hem de tenir orelles d'elefant, ulls de mussol i boqueta de formigueta. Si estem preparats, podem anar a veure el conte d'En Lluc està trist. En Lluc té un curs a casa seva que es diu Pelut i li encanta jugar amb ell. Se'n van al parc, corren, s'ho passen superbé. Però un dia en Pelut se posa malalt i ja no té ganes de jugar, està tot el temps tombat, té molta son i després d'un parell de dies d'estar tan malalt, els pares li han de dir a en Lluc que en Pelut s'ha mort i que ja no el tornaran a veure pus més. En Lluc està molt trist perquè no volia que en Pelut se n'anés. Plora, no té ganes de fer res, a més té ganes de que els seus pares l'abracin i li donin petons. Però la seva mare ha tingut una idea i li diu: saps què? Ara tots l'enyorarem molt, però podem cercar totes les fotos que tinguem amb ell i farem un quadern. I cada vegada que tinguem ganes de veure en Pelut, podrem anar a obrir aquell quadern i veurem totes les fotos en tots els bons moments que vàrem viure amb en Pelut. Això a en Lluc li ha agradat ben molt i l'ha fet estar ben content i així, cada vegada que vulgui pensar en Pelut, podrà anar a veure aquell conte o aquell llibre. I conte contat, conte acabat. Espero que vos hagi agradat. Adeu, adeu!